Pugen ratolins, pugen ratolins, tornen a baixar, tornen a baixar. La xerrada de Damaris Gelabert va tenir una mica de tot, però les seves cançons no hi podien faltar i van ser les que finalment van posar tothom dempeus. Cançons que no només serveixen per gaudir de la música amb l'oïda, sinó per moltes coses més. Damaris Gelabert està especialitzada en musicoteràpia, una tècnica que ajuda al desenvolupament psicomotriu a través de la música. Si et poses a pensar en la cançó, a nivell d'objectius terapèutics i educatius, està plena de coses. Estem fent grafomotricitat, estem fent psicomotricitat fina, a la pinça grossa, a la pinça petita, i quasi tots els que esteu estudiant tot això. Després estem fent el contacte, no?, amb la pell de l'altre, tocant l'esquena, que és la part que no ens veiem. Estem fent donant, per tant, tot el que seria l'afectivitat, el contacte amb l'altre, la socialització. Gelabert va començar parlant de la seva trajectòria i de la seva arribada a Cardedeu, culpa, segons ella, del seu marit, en qui forma parella artística des de fa anys, dins del segell Tot Sona. Damaris Gelabert és autora i intèrpret de diversos treballs musicals per nens i actualment edita discos personalitzats i està posant en marxa un centre de musicoteràpia a Cardedeu.